Bona tarda, des del canal Montaner acabem d'entrar a l'estadi Benito Villamarín i aquí teniu un estadi ple de gom a gom on les dues aficions estan eufòriques per aconseguir aquest títol. Estem a punt d'arribar a les nostres localitats juntament amb el meu germà, els nostres amics. Esperem guanyar aquest títol avui. Moltes gràcies. Bé, què tal, amics del Canal Montaner? Avui no és un dia alegre per nosaltres. Hem d'estar a les dures i també a les madures. En aquest cas, el Barça ha perdut una final de Copa del Rei. Ja en porta 41 de disputades. N'havíem guanyat 30 i ens quedem amb les 30 que teníem. Ara 11 subcampionats. I el cinquè equip en el palmarès de la Copa del Rei, el València Club de Futbol, s'ha endut la seva 17a Copa del Rei. Feia 11 anys que no guanyaven, des de l'any 2008, quan van guanyar 3-1 al Getafe, al Vicente Calderón, i en aquest moment ja es posen amb 8 títols i 9 subcampionats en una posició important. A més, ells compleixen el centenari del club valencià i en aquest cas gaudiran i molt, sens dubte, tant aquesta nit a Sevilla com quan tornin a la capital valenciana, d'aquest títol, que és evident que després de tants seguits, el Barça havia guanyat seguits 4, 2015, 3-1 contra l'Atlètic Bilbao, 2016, 2-0 després de pròrroga davant el Sevilla, 2017, 3-1 davant el Deportiu Alavés i 2018, 5-0 davant el Sevilla. Al final, el València s'ha emportat aquest títol i el Barça ha donat una molt mala imatge, sobretot a la primera meitat. A la segona part ha sortit bastant més fort, amb el canvi de Malcom, que ha entrat de revulsiu a la segona part, juntament amb el xilè Arturo Vidal, però ni l'un ni l'altre, bé, han sigut energètics i sobretot Malcom ha estat bastant mòbil per la banda dreta i això ha ajudat a que el Barça fes més jugades perilloses, però no ha sigut suficient. Hi ha hagut una jugada fantàstica de Messi amb una pilota al pal i al final Messi ha marcat un gol després d'un cop de cap que també havia anat al pal i l'havia tret també el porter per part de Clement Lenglet. Al final el Barça l'1-2 l'ha marcat al minut 72 i als últims minuts ha estat atacant. La segona part ha sigut pràcticament un atac i gol del Barça, però faltaven idees, faltava gol, sobretot l'absència avui de l'uruguaià davanter centre Luis Suárez s'ha notat moltíssim i al Barça és evident que li falta gol. Decepció enorme del brasiler Felipe Coutinho, que va costar una milionada. Es notava també l'absència d'Ousmane Dembélé, el francès, que també va costar uns quants calarets i també estava lesionat. Els dos, en aquest cas per lesió, Dembélé i Suárez s'han notat molt avui. I és el Barça que ha sortit amb una alineació molt estranya, amb Sergi Roberto pràcticament a la mitja punta. Al final ho ha acabat pagant car. El València ha marcat de seguida amb 2 gols, una amb un contraatac magnífic centrada a la banda dreta de Carlos Soler, el número 8, el valencià, i el cop de cap de Rodrigo Moreno, el de Rio de Janeiro, format a la cantera del Madrid, ha marcat un excel·lent cop de cap. I s'havia adelantat primer també l'equip valencià. Per tant, al final, els valencians han controlat el partit i el Barça s'ha vist bastant impotent, una imatge que ens ha recordat molt la d'Anfield contra el Liverpool. Jo no sé si fer un balanç positiu. De moment us ho deixo a vosaltres, les opinions. Jo crec que al final la temporada, que podia haver sigut excel·lent si haguéssim fet els 3 títols, o bona fent aquests 2, es queda en una temporada normaleta, tot i haver guanyat un títol importantíssim com és la Lliga. Valverde suposo que trontollarà, tot i que és probable que segueixi, perquè és el que sembla que serà la decisió de la directiva, i veurem a veure què passa, que si vindran ja De Jong, potser Griezmann també, veurem què passa amb De Ligt. En tot cas, anem a veure, perquè avui teníem una novetat importantíssima, anem a veure què ens explica ben bé des de la sortida del Benito Villamarín el nostre col·laborador, en Flavià Boleda, que des d'allà ens explica com ha viscut aquesta final. Flavià, com ho és? Bona tarda, Joan, en directe des del canal Montaner. Ara mateix acaba d'acabar el partit, ens hem desplaçat tots els aficionats del Barça, tots els de Ponent, tots els de Lleida, amb un bar, a consolar-nos mútuament, a fer una mica de sopar, una mica de ressopó, parlar una mica del partit, de com ha anat, però bueno, en definitiva, un desastre. Seguim arrossegant la mala sort que tenim des d'Anfield, un joc pràcticament ni hem jugat a res, o sigui, la segona part hem tingut més la pilota, és cert,
però bueno, és el que tocava. València ha defensat molt bé, ha defensat no sé si amb 5 o 6 jugadors, però bueno, és el que tocava, és el que havia de fer el València, ha fet la seva feina a la primera part, nosaltres no hem pogut ni xutar més de 3 vegades entre els 3 pals. El porter del València ha fet una molt bona aturada, als primers minuts, un xut de Messi, però tot i així no hi ha hagut manera. Inclús el gol que hem fet ha sigut després d'una aturada molt bona del porter del València i un rebot, doncs l'hem aprofitat i hem fet gol. Però seguim, portem una dinàmica de joc que no és la millor, no és l'adequada, i a veure què passa aquest estiu. Ara en calent és molt fàcil parlar, és molt fàcil criticar, però venim de guanyar una lliga que els hi traiem, no sé si 17, 18, 19 punts, exactament no ho sé, al Madrid, una lliga super ben treballada, molt merescuda, però bueno, aquest any era de triplet, era de Champions sobretot, molts culers, el meu germà havia fet una mini reserva a Madrid, havia reservat hotel, però no hi ha hagut manera, no hem pogut anar a Madrid, hem pogut vindre aquí a Sevilla, però bueno, els jugadors ens han decepcionat una altra vegada. Després de la derrota d'Anfield pensàvem que traurien pit, traurien el seu orgull i avui farien bon joc i avui acabaríem emportant-nos un doblet, una copa, però no ha sigut així, la veritat. El València, per avui els valencianistes, màgica, el centenari del club, pràcticament s'ho mereixen claríssimament. Venen fent una temporada de menys cap a més, van començar la temporada una mica fluixos, però aquests últims partits de Lliga ho han donat tot, han aconseguit classificar-se per la Champions i avui han demostrat el seu nivell, o sigui, han fet el seu joc, han fet la seva feina a la primera part, han fet 2 gols, i nosaltres no hem sabut fer la nostra. La segona part és cert que hem tingut més possessió, hem tingut més arribada, però era el que tocava, perquè s'han ficat a defensar amb 6-5 defenses, no recordo ben bé quants defenses ha posat l'entrenador del València, però bueno. La veritat és que els culers ens esperàvem un empat per arribar a la pròrroga i intentar guanyar la Copa, però no ha sigut així. No ha sigut així, als 5 minuts d'afegit, quan hem tingut arribades, però bueno, el València també ha perdonat molt, ha perdonat un 1 contra 1 contra el Silesen, ha perdonat un xut sense porter que ha anat per damunt del travesser, però què hi farem, tu? Nosaltres no hem sigut millors, hem tingut possessió, hem tingut el que vulgueu, però no hi ha hagut manera. Des dels primers 20 minuts s'ha notat. Jo, si el partit ha durat 95 minuts, poder n'he vist 50. He estat cap avall, he estat molt decepcionat durant tot el partit i al final, sincerament, pensava que podríem, però tot i així no he pogut. I torno a repetir, ha sigut una temporada bona pel Barça, perquè guanyar la Lliga no és gens fàcil, treure-li 17 punts, 18 al Madrid tampoc és gens fàcil, feia anys que no passava, però bueno, aquest any era de triplet i ha sigut una mica decepció, la veritat. I què hi farem? Ara els nois de Verdú, el meu germà i a mi i els nostres amics de Targa ens esperen unes 10 hores de cotxe. Aquesta nit passarem nit aquí a Sevilla, en un hotel una mica cursi, que diguem, el més barat que hem trobat. Però bueno, 10 hores i l'endemà a classe, l'endemà cap a classe, a veure si podem rendir al 100%. I res, tu, ha sigut un plaer estar aquí amb el canal Montaner i una forta abraçada, vale, Joan? Des de Sevilla, un petó.